Ara em venien rodolins seguint els punts del Jordi Prenafeta, però ara no els diré, però m'ha agradat molt. Una cosa més conceptual per entrar dins del poema, com un decàleg. Les paraules d'un nen, les mans d'un escultor, l'olor d'un mapa, el pensament d'una muntanya, el somni d'un riu, l'eufòria del mar, l'avorriment d'una rosa, la història d'una pedra, el camí d'un camí, la bellesa d'una llavor, la intel·ligència d'un tomàquet, el silenci d'una pistola, el cor d'un soldat, la roba íntima d'una princesa. Molt bé, la cosa marxa bé. I antes d'anar a la placeta de la senyora Filomena, voldria que es